avui anem a veure si la gent s'aclareix amb l'euro, perquè ja portem un any que es va instaurar aquesta moneda així al nostre país. Anem a preguntar, a veure què pensa la gent sobre l'euro. Jo encara he treballat en cèntims. Com està l'assumpte? He treballat en cèntims, que tinc 80 anys ja. Don't know what the country's coming to, but... L'euro malament, que estem nets. Però s'aclariu? Que si m'ho aclarim, clar, nosaltres paguem el que ens demanen ja. 50 euros quan té? 8.000 pessetes, no? Molt bé, aprovat. L'euro, doncs bé, ens gastem més diners, però bé, què has de fer? Per què es gasten més diners? Perquè no estic bé. L'euro un lío, xiquetet. T'ha pujat els preus en això de l'euro? No, lo mateix. Les clientes que ho diguen. Euros, perquè a mi hi ha dies no m'entren. Sí que mos aclarim, però això se'n va molta pressa. Se'n va molta pressa. Desde luego se'n van volant. I que han pujat els preus. Desde luego. Pues bé, avui hem acabat ja de preguntar a la gent. Ara només ens queda desitjar-los feliç any nou i que ho passen d'allò més bé. Nosaltres ens vegem la setmana que ve. Fins entonces, adeu.